Xavi cap endarrere per Iniesta. Don Andrés més cap endarrere per Messi. Quin gol ha fet Don Andrés. Messi des de l'exterior aguanta la pilota. Farà l'obertura de nou per Xavi a la punta dreta. Xavi a punt per penjar pilota Llola. Ja la penja l'Olla, cop de cap de Puyol i gol de Puyol, gol de Puyol. Puyol és Puyol! Puyol és Puyol! Puyol és gol! Gol de Puyol al 17 de la segona part. 17 de la segona part del partit. Quina gran passada cap a la dreta. Quina gran centrada des de la banda dreta i quina gran rematada de Puyol. Puyol ha rematat de manera modèlica, com diuen els cànons, saltant, aguantant el salt, fent la torsió adequada amb el cos, amb el coll, impactant la pilota amb potència i precisió. Messi havia obert per Xavi, Xavi ha penjat i el cop de cap de Puyol inapel·lable. Amb quina potència ha sortit la pilota de la frontal de Puyol. Cap dels defensors que li han saltat al costat Navarro i Albelda. Tampoc el porter César l'ha pogut aturar, la vista quadrada. El cop de cap de Puyol impecable. Puyol és Puyol, però avui Puyol és gol. 18 de la segona part, al camp del Barça, crits